moció 615, moció que presenta el grup municipal de Ciutadans per limitar l'acumulació de càrrecs polítics. Té la paraula el senyor Viñuales. Sí, gràcies, senyor alcalde. Aquesta moció és una moció que es presenta per part del nostre partit a tots els municipis on estem. Primer, que no es pensi que és una moció ad hoc, ni molt menys, val, senyor Alejandro? No és el cas, però la situació que té vostè és una situació que hi ha a molts municipis. La situació política de Catalunya i de la resta d'Espanya ha patit una manca de credibilitat, és així. La gent no confia en la cosa pública i no confia de manera general en els polítics. La situació d'utilització privativa de la cosa pública, els casos de corrupció, l'interès no tan públic moltes vegades ha provocat que hi ha una mancança de credibilitat dels polítics. Per això la regeneració és una paraula que està molt de moda. Tots els partits tenim en els nostres programes funcions, accions per regenerar la política. Una d'aquestes vies per regenerar la política és que la dedicació no es compatibilitzin càrrecs públics. En aquest cas, el que demanem, per exemple, és que ser regidor d'un municipi no es pugui compatibilitzar en ser diputat autonòmic o diputat a les Corts Generals de l'Estat. I per un motiu, se'ns dirà aquí, primer, que la funció política és un treball molt digne i que es pot fer perfectament ser regidor i ser diputat al Parlament o al Congrés dels Diputats. Potser sí. Però pensem una cosa. En l'actualitat, per exemple, en el cas de la nostra ciutat, estan en tasques de govern. Estem parlant de que estan governant una ciutat com Tarragona, una capital de província, una ciutat amb un potencial econòmic i social molt gran, que ha d'implicar el 100% dels seus esforços. També se'ns dirà que és una via, és un nexe per també polítiques supramunicipals tindre també la representació tant a l'Ajuntament com als Parlaments Autonòmics o al Congrés dels Diputats. Nosaltres, per exemple, teníem una regidora, la senyora Lorena Roldán, va sortir a l'escollida al Parlament i va marxar, perquè no pot haver un cap amb dos barrets. Així és com nosaltres veiem la política. I creiem que la gent valora positivament això. I si hi ha d'haver un nexe amb el Parlament, no passa res. Tenim els nostres grups parlamentaris, nosaltres som els caps de l'oposició al Parlament de Catalunya, som la segona força. Tenim converses diàries, quedem, venen ells, anem nosaltres, i hi ha un flux d'informació totalment bo i que no implica que obligatòriament s'hagi de ser un càrrec com a regidor i també com a diputat al Parlament o al Congrés. Per això ho diem, per això ho diem. Segurament aquí vostè s'haurà preparat molt bé la resposta d'aquesta moció i farà de nou gala de la seva fina ironia, i estic convençut que n'aprendrem també de la visió que vostè ens doni. Però el que sí no canviarà és la visió que té la societat de la política. Això no canviarà. I que la regeneració passa per exemple, que no hi hagi un cap amb dos barrets a la política. Grups que desitgen intervenir en la fase de debat... En fase de debat, eh? És igual, ara que després. No, vostè decideix. Ara, la senyora... Vaig jo, sí? Perfecte. A l'art té la paraula. Bueno, el que voldria fer evident és la importància de representar la municipalitat al Parlament. No sé si som conscients de quants regidors hi ha en aquest país i quin tipus de regidors tenim. Quin tipus, en el sentit que nosaltres, per exemple, que som una força molt de... també en ciutat, però molt de poble i amb molta implantació al territori, tenim regidors que van al ple cada 2 o 3 mesos, perquè és el que per llei està establert, i el que es cobren o no cobren, o cobren una quantitat que no entenc que això es hagi d'impedir al Parlament. O sigui, com podem limitar que per una cosa hagin de fer una altra? És molt important que la municipalitat estigui representada al Parlament, i no cal que pensem que tots som iguals i que tots estem en les mateixes condicions, perquè la veritat és que d'un lloc a un altre hi ha moltes diferències. Això és una opinió meva, però de fet el que jo els volia explicar d'aquesta moció és que els agraeixo que ens atorguin ja totes aquestes competències, perquè de veritat que espero el dia que les puguem tenir, però per poder... la llei que regula
les incompatibilitats, perquè hi hagi incompatibilitat entre ser regidor i membre del Parlament de Catalunya o el Congrés o el Senat, s'hauria de recollir de forma expressa a la llei orgànica del règim electoral general a l'article 155, que és allà on s'estableixen les causes d'incompatibilitat per ser membre del Congrés de Diputats o del Senat. Per tant, no és potestat autonòmica, sinó estatal recollir la incompatibilitat entre aquests càrrecs, tot i que dic que els agraeixo, que ja ens comencin a dotar d'aquelles funcions i d'aquelles competències que aviat tindrem, però de moment, ara com ara, encara no és així. Els límits salarials pels càrrecs electes de les corporacions municipals es estableix, ja ho sabem, la llei de bases de règim local, concretament a l'article número 75 bis, d'acord amb les limitacions establertes per la llei de racionalització i sosteniment de l'administració local. Per tant, una possible modificació d'aquest precepte no és potestat autonòmica, sinó estatal. Així doncs, si volen introduir aquests canvis que podríem discutir després, el que dèiem, si és important o no que la municipalitat estigui representada al Parlament, el millor que poden fer és demanar-ho a Madrid a través del seu grup parlamentari, que és qui els hi haurà de donar una resposta. Gràcies. Gràcies. Passem, doncs, entenc, a votació, la moció, i després hi haurà els torns d'explicació de vot. Senyor secretari. Grup municipal d'Iniciativa Esquerra Unida. Abstenció. Grup municipal d'Unió Democràtica de Catalunya. No. Grup municipal de la candidatura d'Unitat Popular. Sí. Grup municipal de Convergència i Unió. Sí. Grup municipal del Partit Popular. No. Grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. No. Grup municipal de Ciutadans de Tarragona. Sí. Grup municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. No. Per tant, es rebutja la moció. Per 16 vots en contra, 8 vots a favor i una abstenció. Que desitgen intervenir amb explicació de vot. Senyora Sentís, té la paraula. Gràcies, senyor Viñuales. Per ser que no anava adreçada al senyor Alejandro Fernández, s'hi ha referit prou. A veure, justifico l'abstenció. Aquesta és una d'aquelles mocions que en un moment donat hi pots estar d'acord amb la filosofia, però que a la pràctica no la pots votar a favor perquè no, hi ha coses que no quadren, ho ha dit la senyora Labar. Moltes de les coses que vostè demana aquí, de fet, no són competència de la Generalitat de Catalunya. Vostè les hauria de portar al Congrés dels Diputats, digue-li al... esto, al senyor Rivera, que les porti, a veure si ho acaben d'arreglar. Però, de totes maneres, més enllà d'això, hi ha coses que mirades des d'una posició molt macro te semblen raonables. A mi em sembla que no s'han de compatibilitzar càrrecs de diputat i de regidor, però és que hi ha regidors i regidors. Una cosa és ser regidor d'una ciutat gran com Tarragona, però a veure, si estàs parlant d'un poble petit, la cosa potser canvia. Vull dir, a vegades quan fas normes molt estrictes, després és molt difícil encabir totes les realitats dins d'aquestes normes i acabes fent una normativa que vol ser tan estricta i tan perfecta que és inaplicable. I això ja se n'adonaran vostès quan hagin passat per més anys, més experiències, tinguin regidors a pobles molt petits, hagin de fer una llista per les autonòmiques o una llista per les generals. Que en principi a mi com a filosofia em sembla bé. Si de fet això, la manera millor de fer-ho és recollir-ho amb codis ètics interns de cada partit. Amb un codi ètic intern de cada partit, tot això ho pots recollir i ho apliques, que és el que fem nosaltres. I llavors també te n'adones de fins a quin punt les coses que tu estàs dient que són d'aplicació general, després quan les portes a la pràctica realment són tan fàcils d'aplicar o t'acaben portant a situacions que són carrerons sense sortida, com ha dit la senyora Labar. La senyora Estrada té la paraula. Sí, gràcies. Bé, nosaltres hem votat a favor d'aquesta moció. Ens agrada el tarannà i estem d'acord que es tracta de desenvolupar codis ètics. També es tracta de desenvolupar codis ètics que es poden implementar en el marc autonòmic, però també en el marc local i en el marc estatal, i entenem que, bueno, doncs que això és un tema de cada partit, però per nosaltres, des del nostre punt de vista, i com hem fet en aquest saló de plens al poc d'entrar com a regidors, per nosaltres és una qüestió que s'ha de fer extensible a la resta de grups. No es tracta d'una qüestió que s'hagi simplement de deixar la voluntat de cada formació política, sinó que
considerem que és necessari modificar el tarannà que respira la política a l'estat espanyol. Nosaltres no parlem de regeneració política, parlem de regeneració democràtica, perquè entenem que el que cal és trencar amb aquest marc, amb el que és l'essència del pacte del 78, bàsicament. A vegades no acabem d'estar d'acord amb certes defenses que es fa d'aquesta regeneració política, perquè a vegades ens fa por que simplement es vulgui dur a terme una política de maquillatge simplement per fer allò de que tot canviï perquè no canviï res. A vegades ens espanta, però bé, si parlem d'aquesta moció concretament, nosaltres hi estem d'acord. El que passa és que ens hauria agradat que s'hagués ampliat i no ens hem entretingut en plantejar-ho, però sí que els fem el suggeriment de que traslladin aquesta moció al Parlament ampliant algunes demandes que nosaltres des de la CUP ja hem fet al llarg del mandat anterior. Vam presentar cada vegada que s'havien votat els pressupostos de la Generalitat, havíem demanat una reducció del 40% dels sous. I havíem demanat també que els 2.000 euros que els diputats i diputades perceben en concepte de dietes fixes i per tant lliures de tributació ha format part del sou també. Els convidem a que ampliïn aquesta proposta, a que la pugin a la Generalitat i ben segur que comptaran amb el suport de la CUP. Gràcies. Gràcies. Grups que desitgen intervenir més, el senyor Ballot té la paraula. Sí. Hem de reconèixer que en el nostre cas la nostra posició davant d'aquesta moció estava entre l'abstenció i el donar-li suport. Sentint els companys, segur que hi ha una casuística que no té res a veure la posició que pot tenir un regidor en una ciutat d'un cert tamany i un regidor d'una població petita. Això és evident i que no té res a veure una cosa amb l'altra. Ara bé, la posició particular del grup municipal de Convergència i Unió a la ciutat de Tarragona veu que clarament la tendència és la que apunta el senyor Viñuales. La ciutadania, el carrer, no interpreta correctament el fet que hi hagi aquesta acumulació de càrrecs polítics. I si a més ens cenyim en una ciutat com la ciutat de Tarragona, amb tota la fenya que tenim i amb totes les problemàtiques que ens sorgeixen de manera contínua, és clar i és evident que la dedicació dels nostres regidors, sobretot els regidors que estan en l'equip de govern, doncs requereixen la màxima intensitat i la màxima dedicació. El fet que això pugui donar lloc que tinguin que compartir, que tinguin que administrar el seu temps en altres espais, doncs la ciutadania és lògic i normal que interpretin que això va en perjudici de la ciutat. Insisteixo, nosaltres donem suport a aquesta moció, sobretot perquè considerem que és una tendència clara que la més aviat possible s'hauria de regular al nivell i que en el nostre cas no n'estarem totalment d'acord. Senyor Belló, amb grups que desitgen intervenir, senyor Alejandro Fernández, té la paraula. Moltíssimes gràcies, president. Bé, jo no dubto en cap cas de la bona voluntat de la moció de Ciutadans i estic convençut que no és una moció ad hoc. Sí que sorprèn, però, que no sigui ad hoc i que la senyora Lorena Roldán era diputada des del 27 de setembre i va tenir compatibles els dos càrrecs gairebé 5 mesos i en canvi aleshores no era dient la moció. Suposo que, clar, com que es parlava que s'anaven a repetir les eleccions, m'imagino que la senyora Roldán no volia plegar en aquell moment, perquè diu, clar, si després es repeteixen les eleccions i no entro al Parlament i m'he quedat fora d'aquí. Al final, la superioritat moral d'intentar plantejar això, tothom s'equivoca perquè tothom té més o menys les mateixes coses. Bé, jo la veritat és que, francament, com a principi general, vostè ho ha dit en l'exposició de motius, que es pot pensar així. Jo crec que és bo que l'Ajuntament de Tarragona tingui presència a la Diputació, que tingui presència al Parlament de Catalunya, als Consells Comarcals, crec que és positiu. El Parlament de Catalunya està ple d'alcaldes que gestionen, d'alcaldes de ciutats més grans, d'alcaldes de ciutats més petites, de Convergència, d'Esquerra, del PSC, i per tant, en fi, no crec que sigui extraordinàriament greu per la regeneració democràtica el que vostè explica, perquè és curiós que només és aquesta incompatibilitat, no és ad hoc, jo estic convençut que no és ad hoc, però és aquesta, en concret la incompatibilitat que no ajuda a regenerar la democràcia. En canvi, jo podria dir, i podria introduir el debat, que algú que diu, com és el seu cas,
que les diputacions s'han d'eliminar perquè no serveixen per res, vagi a la Diputació. Què passa, que no serveixen per ajudar els municipis però per cobrar sí? Això no sé si serveix massa a la regeneració democràtica, senyor Viñuales. També podria pensar, en ares a la regeneració democràtica, ha parlat vostè d'acumulació de càrrecs, dos en el meu cas. Vostè està a la Diputació, a l'Ajuntament, a EMATSA, a CIRUSA, a l'AIE, les bones a més, les de la dieta. Ho dic perquè també podria dir que servint a la regeneració democràtica vostè podria repartir una miqueta més de joc, que segur que algun dels seus companys li agradaria que li donés una miqueta més de joc, que fos més Xavi Hernández repartint el joc. I regeneració democràtica també és dir la veritat. I això que diré ara, en fi, la solidaritat crec que en aquests casos ha de ser privada, però vostè va decidir fer-ho públic, va dir el dia de la presa de possessió, textualment, tinc la cita, donaré íntegrament el meu sou de l'Ajuntament amb una ONG. Han passat 7 mesos i no ho ha fet. No ho ha fet. Íntegrament, íntegrament, bueno, donaré íntegrament el meu sou amb una ONG. Per tant, jo crec que té vostè l'oportunitat perfectament i sap perfectament que vam parlar d'aquest tema i no ho ha fet. Per tant, vostè mateix sabrà si això serveix o no a la regeneració democràtica, íntegrament del seu sou. Per tant, crec que tots podem intentar donar lliçons als demés, però a l'hora de la veritat crec francament que la regeneració democràtica no passa pel que vostè diu. La regeneració democràtica passa per tenir una conducta impecable amb els diners públics, per dedicar el teu temps i la teva vocació amb passió per les teves idees, i crec que aquesta és la veritable regeneració democràtica. Gràcies. Gràcies. Senyor Sisi, té la paraula com a ponent. Sí, gràcies, senyor Carles. Miri, jo hi ha una cosa que sempre practico i intento ser humil i no fer públiques coses que poden semblar que són de cara a la galeria. Però pregunti i veurà que es fan les donacions. Però no passa res, no pateixi. Vostè vol fer aquest paper, vol dir... No passa res, ja ho sé. El coneixem d'abans, senyor Alejandro, i cadascú sap com és. Sí que es donen els diners, però bueno. Jo, gràcies a Déu, tinc un ofici, tinc una feina, i jo guanyo la vida amb la meva feina. El càrrec de diputat, com vostè bé sap, provincial, és obligatori ser regidor. I el nostre partit aboga per eliminar les diputacions i els consells comarcals. És així, ho diu ell. I ningú nega que la Diputació Provincial fa un servei pels municipis, i tant. És que vostè no és de Ciutadans, ja se li veu, i per això no ha de conèixer el nostre partit, i me n'alegro que no sigui de Ciutadans. Però el fet és que nosaltres diem eliminar els òrgans polítics de les diputacions, no els serveis que presten les diputacions. Nosaltres ens volem eliminar nosaltres mateixos. I sí, de moment, mentre existeixin, hi serem, perquè fa un servei als municipis. Però fa... no els polítics, la Diputació, els tècnics, el servei que presten. A més, parla vostè de coses que ja, amb nom i cognoms, vinga, parla la senyora Lorena Roldán. Els estatuts de Ciutadans permeten màxim com a 6 mesos compatibilitzar les funcions públiques. Bueno, no sé, és que nosaltres ho tenim al nostre programa i al nostre estatut i ho complim, crec que som els únics. Crec que som els únics, i jo no tinc una altura moral respecte a ningú, Déu me'n guard, de donar lliçons de moralitat, i menys a vostè, que confiesa que ha vivido. Jo mai ho faria, senyor Alejandro, però sí que li diria que vostè pensi on està assegut ara mateix. Vostè ja no està assegut aquí, vostè està assegut aquí, on se governa Tarragona. Un honor que vostè ha de fer gala allà on va, i també quan està aquí parlant amb un altre company de plenari. I jo li recomanaria que si potser governar Tarragona no és suficient per vostè i vol continuar al Parlament, perfecte, però digui-ho clar. Jo, la meva opinió i la de moltíssima gent d'aquesta ciutat i d'aquest país és que quan un està governant Tarragona és de tal entitat i tal importància que requereix el 100% del seu temps. Mirem, pel meu grup jo crec que és lògic i recomanable que cadascú es faci les reflexions a casa seva. Aquest tipus de reflexions extensives doncs sempre són perilloses, perquè sempre causen contradiccions en algun moment o altre, o ara, o més endavant, o una mica més endavant. Tan criticable és tenir 6 mesos de coll com 4 anys de coll. Tan criticable és. En tot cas, no seré jo qui critiqui ni els 6, ni els 4, ni els 2, ni els 1 i mig.
I aquí sí que comparteixo la intervenció que ha fet la senyora Sentís, és a dir, cada formació política, en funció de la seva experiència, en funció de les seves forces, en funció de les seves necessitats, que articuli els instruments ètics, en el seu codi ètic i en els seus estatuts, que consideri necessàries, sempre i quan no siguin un escàndol de proporcions monumentals. Jo no considero un escàndol que una persona es pugui dedicar a la política municipal i el Parlament de Catalunya, grans alcaldes de Catalunya, i no només de Catalunya, han estat grans parlamentaris en el Parlament de Catalunya i fora del Parlament de Catalunya. Ara i abans, i suposo que ho seran en el futur. Aquí hi ha hagut un alcalde durant 18 anys que ha compatibilitzat doncs la feina de diputat i la feina de parlamentari, i mai, quan jo he estat a l'oposició, i pensi que m'he passat uns quants anys, li he donat lliçons de com ha de fer o no. El que li he demanat és que es dediqui a la ciutat, això sí, i prioritàriament a la ciutat. I això és el que nosaltres hem de poder demanar, no a un regidor perquè està compatibilitzant, o a l'altre perquè no sé què, perquè compatibilitza amb una feina privada, a tots. Aquest és un honor que ens donen tots els ciutadans i ciutadanes de Tarragona, i la nostra voluntat i vocació ha de ser servir els ciutadans i les ciutadanes de Tarragona per damunt de tot i prioritzar-los. Prioritzar què vol dir? Doncs que si tens una cosa, dues coses incompatibles, primer la de la ciutat de Tarragona. Jo crec que és aquest el posicionament lògic. Per tant, cadascú que s'apliqui els seus codis ètics, cadascú que s'apliqui les seves condicions estatutàries, i mirem d'estalviar-nos donar masses lliçons d'ètica, perquè al final sempre ens acabem trobant en alguna contradicció, petita o gran, però sempre ens trobem en alguna contradicció.